El ple de Carcaixenta ha aprovat una disminució del tipus impositiu de l'IBI urbà per a rebaixar-lo del 0,79% al 0,74%. Això permetrà congelar els rebuts d'IBI urbà que paguen els veïns i veïnes de la localitat, ja que, amb besta rebaixa, s'absorbirà l'increment de la base imposable que creix any rere any com a conseqüència de l'aprovació, el 2012, d'una nova ponència de valors cadastrals. Carcaixent va ser objecte d'una nova valoració cadastral l'any 2012. El tipus impositiu es va mantenir constant en el 0,9% fins a l'any 2015, en què va ser rebaixat al 0,85% i el 2017 al 0,79%. Segons el regidor d'Hissenda, Vicent Lluís Roca, tot i que esta mesura representarà una disminució d'ingressos per a l'Ajuntament, que lògicament comportarà una contenció de la despesa, resultarà beneficiosa per als veïns i veïnes que no voran augmentats els seus rebuts. Per altra banda, també s'hi va aprovar incloure en l'ordenança de l'IBI una bonificació del 95% de la quota íntegra de l'impost a favor de bens immobles urbans en els quals es desenvolupen activitats econòmiques declarades d'especial interès o utilitat municipal, bonificació a la qual podria acollir-se la Societat Musical Lira i Casino Carcaixentí, atesa la consideració de bé immaterial de rellevància local de la tradició musical valenciana i que, en tot cas, hauria de ratificar el ple.